Soy José Canales, subcampió d'Espanya, amb una carrera vibrant, la carrera del campionat. Està vivint amb un somni. Li arriba el transfer per competir per Espanya, fa la mínima, fa 4 dies, la mínima, World Athletics i RFA, i aquí necessitaves com a mínim un podi, no el podi, que queda segon. Suposo que felicitat complerta, no? Sí, sí, han sigut 7 dies que encara no toco terra. Diumenge vam fer la mínima olímpica. Només teníem aquesta opció, jo sabia que em fes la mínima RFA d'excel·lència, no tenia cap punt, cap mena de punts, crec que ara vaig 103 del World Ranking, o sigui, veníem a fer la èpica, si no sortia de Madrid ho intentàvem a Guadalajara, si no sortia a Guadalajara ho haguéssim intentat ahir, i si no sortia ahir ho intentaríem avui. I al final va ser a Guadalajara, veníem amb molta il·lusió, sabíem que teníem molt a guanyar. He intentat córrer amb el cap més fred que podia, amb molta sang freda, i dic, entres a rectes i entres amb força, ets medalla. No sé de quin color, però ets medalla. He visat avui molt lluny i dic, bueno, però crec que havent a l'atrapo, i anava empujant, sempre somiant, dic, va, que ho tens. Al final ha sigut per res, per una centèsima, crec, que he ficat al cap i estàvem dins. Jo sabia que havia quedat segon, i ha sigut, tenim que esperar la selecció, però jo crec que estic dins. Ha sigut un somni, estic molt content i res, no tinc més paraules. Ens ho has dit tot i és un somni, i a més és un somni aconseguit amb l'esforç i amb el treball. Sí, han sigut molts anys, i de fet fa una setmana no sabíem ni si podíem optar a ser seleccionables. I vam decidir lluitar, encara que no fóssim seleccionables, jo ho donaria tot. Per sort, has tingut un final feliç i res, a seguir entrenant, que suposo que me'n vaig a París. Sí, senyor. Moltes gràcies i moltíssima sort. Merci.